Roquetes ha estrenat aquest dimarts la nova web de turisme roquetesturisme.cat, després del seu redisseny complet a través d'un canvi d'imatge i l'actualització de continguts que permeten oferir tota la informació per gaudir del municipi i el seu entorn. La renovació del portal ha comptat amb el suport de la Diputació de Tarragona i disposa de traducció a 15 idiomes diferents, entre els quals s'hi troben, a banda del català i el castellà, també el basc, el gallec, l'anglès, el francès, el portuguès, l'italià, l'alemany, l'àrab o el japonès. L'acte de presentació de la nova web ha anat a càrrec de l'alcalde de Roquetes, Ivan Garcia, i la regidora de Turisme, Sònia Andrade. Bon dia a totes i a tots. Des de la regidoria de Turisme de l'Ajuntament de Roquetes estem molt contents de presentar la nova renovació de la nostra web de turisme, roquetesturisme.cat. Aquesta plataforma és més dinàmica, intuïtiva i funcional, pensada per oferir a la ciutadania i als visitants tota la informació necessària per descobrir i gaudir el nostre entorn privilegiat. Amb una estructura clara, continguts actualitzats, la navegació és molt més àgil, amb 15 idiomes. La nova web posa el valor en tot el potencial turístic del nostre municipi. Des de la natura, el patrimoni, fins a l'oferta cultural, gastronòmica i activitats a l'aire lliure. Hem creat un banc d'imatges per actualitzar la web, imatges que anirem renovant periòdicament. El contingut té lloc de la web amb itineraris de proposta de rutes urbanes, a peu, rutes de muntanya, rutes de bicicleta i cicloturisme. Pretenem descobrir la riquesa de la nostra zona i del nostre parc natural. L'estructura és un format que prioritzem des de l'àrea de turisme. Sempre prioritzem els 3 apartats, la ciutat, la via verda i el port, destacant el port. La cultura i les festes i l'observatori també tenen cabuda en aquesta web. Pàrquing d'autocaravanes, que també tenim representant, i l'apartat de Terres de l'Ebre, en què podrem activar directament a l'apartat del portal de les Terres de l'Ebre, en tota la informació que això incluís. Informació dels nostres serveis, amb l'apartat de comerç local, serveis, comerç local, allotjaments i gastronomia. Els apartats de notícies i agenda, on se podrà veure notícies destacades i tota l'activitat que promocionem al nostre municipi. Per últim, se podrà veure el vídeo promocional de Roquetes que el programa Corner ha impulsat des de la Diputació de Tarragona i el Patronat de Turisme han realitzat, campanya que també compta amb una falca publicitària de ràdio d'àmbit nacional. I el vídeo que des del Corner també ens proporcionen. Bé, des de l'àrea de turisme fem un pas més per promocionar la nostra ciutat. Creiem que des de la web ha sigut l'oportunitat per explicar tot el que tenim, el patrimoni artístic i el patrimoni que tenim cultural i sobretot de festes, que som ciutat, que utilitzem molt el patrimoni i que enriquim sobretot el patrimoni cultural que tenim. Som una ciutat que tenim un patrimoni de poble i això és el que hem treballat des de la web. Bon dia a totes i tots i gràcies per assistir en aquesta presentació importantíssima per donar continuïtat a un sector en creixement a la nostra ciutat, un sector que cada vegada és més gran, més qualitatiu i que necessitava d'una millora a la web com la que avui presentem. Deixeu-me començar en un agraïment a tothom que ha fet possible aquesta nova web. No hauria sigut possible sense la subvenció de 1.800 euros aproximadament de la Diputació de Tarragona i tampoc no hauria sigut possible sense l'ajuda del personal de l'àrea de turisme, aquí tenim present, i de l'àrea d'informàtica, que també tenim present, i també en l'ajuda de Carles Escribano, que és un jove que va estar donant suport a l'àrea d'informàtica per l'elaboració de la web. Una web que, com ha dit la regidora, serveix per a promocionar Roquetes, serveix per a promocionar la nostra muntanya, la nostra cultura, les nostres tradicions i la nostra ciència. Dic la nostra ciència perquè l'Observatori de l'Ebre és aquell motor que encara no s'ha engegat
però que esperem que properament s'engegue i així estem treballant-ho en el Departament d'Universitats i Recerca de la Generalitat de Catalunya, aprofitant l'eclipse solar del proper any, el 12 d'agost del 2026. És un dia referent per al nostre observatori, serà el segon eclipse total que es viurà al nostre observatori i volem que això servisca per a motor d'impulsió del nostre observatori com a un dels centres de turisme a les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre són reserva de biosfera, podem gaudir de dos parcs naturals, podem gaudir d'entorns naturals espectaculars, de les vies verdes, podem gaudir de moltes coses, però estem convençuts que l'Observatori de l'Ebre ha de ser un d'estos motors que aproximen el turisme i turisme de qualitat a les nostres comarques. També m'agradaria destacar tot allò que s'ha anat fent aquest últim any des de l'àrea de turisme i des d'aquí també aprofito per felicitar totes aquelles iniciatives importantíssimes que s'han dut a terme, com per exemple la instal·lació de panells turístics a l'àrea d'autocaravanes, una àrea d'autocaravanes que està tenint un èxit desbordant, que fa que comencéssim a pensar en una altra àrea d'autocaravanes, segurament estarà ubicada a la urbanització de Pilans, donat que l'existent s'està quedant petita i això és molt bona notícia. I per què s'està quedant petita? Doncs perquè és una àrea de caravanes molt ben valorada pels visitants. Estem parlant que la valoració és de 4,8 sobre 5 i els usuaris valoren molt positivament la mateixa àrea. Estem parlant que més de 2.000 autocaravanes passen cada any per Roquetes, aportant un impacte econòmic a la nostra ciutat aproximadament d'uns 40.000 euros. I això és molt bona notícia, és una aposta que va fer l'equip de govern, ja farà 4 anys, i que cada dia la ciutadania pot veure com no només estan les furgonetes acampades a la nostra àrea, sinó com els usuaris estan per la nostra ciutat fent despesa econòmica, que és el que tots i totes preteníem. També aprofitar la importància de la via verda existent. Estem parlant que en 9 mesos hi ha hagut un augment del 14% de visitants a la via verda que coneixem de Tortosa a Roquetes. Estem parlant de 150.000 persones que utilitzen aquest tram i que a finals d'any podran gaudir d'una ampliació de la via verda que, com totes i tots sabeu, arribarà fins a la Ràpita i ara que ja tenim el pont instal·lat ho farà de manera molt més fàcil. Per part meva, res més. Agrair una vegada més a l'àrea de turisme, felicitar-nos perquè Roquetes han passat de fa uns anys a ser residuals en temes turístics i ara podem dir en la cara ben alta que comencem a estar al mapa turístic de les Terres de l'Ebre i que espero que l'Observatori sigui aquell punt d'inflexió per a posar definitivament Roquetes com un dels municipis turístics importants al nostre territori.